Fa molt i molt de temps, quan els ocells tenien dents, a la major part de la península ibèrica hi residien els musulmans. A poc, els regnes cristians van anar guanyant territori. L'actual Catalunya estava dividida en comtats catalans, dirigits per als comtes francs. Però tot això va anar canviant quan... Bon dia, Catalunya! Soc Guifré el Pelós. Segons la llegenda popular catalana, vaig ser jo el creador de la bandera de Catalunya. Vaig ser l'encarregat d'anar substituint els comtes francs per la noblesa local catalana. Vaig ser comte d'Urgell i de Cerdanya, i més tard de Barcelona i Girona. Amb mi va començar el casal de Barcelona. I bé, vaig tenir 2 fills, i aquests fills van tenir 2 fills més, i més fills, i més bolquers, i més universitats, i més borratxeres, i més territoris conquerits. Hi guys! Hola nois! Com anem? Bé? Nosaltres som els fills més importants que va tenir el nostre pare Guifré. Jo mateix, Guifré II Borrell I, comte de Barcelona, Girona i Osona. Jo, un servidor, Sunyer I de Barcelona, vaig ser comte d'Osona, Girona i Barcelona. Jo, el germà més guapo, clarament, em vaig casar 2 vegades, tenia molt èxit. La primera dona va ser Ainilda i la segona Riquilda de Tolosa. Vam tenir 6 fills. Els meus angelets, els més destacats al llarg de la història foren Mirer I de Barcelona, comte de Barcelona, i Berenguer II, comte de Barcelona, Girona i Osona. Hola, bon dia, bonics! Com esteu, Sí. Jo, Borrell II de Barcelona, em vaig casar 2 vegades. Mira tu, que espavilat que era. Primer amb l'Edgarda de Tolosa. Amb ella vaig tenir 6 fills. Un d'ells, Ramon Borrell I. I després em vaig casar amb Aimaruda d'Albèrnia. Amb ella no vaig tenir cap fill. Va ser tonteta, Bon dia a tots. Jo sóc Ramon Borrell I. I la veritat és que sóc el fill més important del meu pare, ja que era el més talentós i no em va costar gens destacar. Per això vaig ser comte de Barcelona, Girona i de la comarca més maca i més única de tot Catalunya, Osona. Bueno, vaig casar-me amb l'Hermosa Ermessenda. Ai, tu, això d'Hermosa Ermessenda m'ha quedat fantàstic. Bueno, anem al gra, que si no em renyen. Jo i la meva muller vam tenir 3 fills i el que ens va sortir més talentós i més llest va ser Berenguer Ramon I, el corbat. Mira que això del corbat no l'afavoria gaire, Nens i nenes, petits i grans, pares i mares, tiets i tietes, pareu un moment d'atenció, perquè ara la història s'engarbuixa una mica. I és que els noms passen de generació rere generació. I és que abans els noms passaven de pares a fills. Molt bé, jo, Berenguer Ramon I, el Corbot, em vaig casar 2 vegades. La primera amb Sança de Castella, amb qui vaig tenir un fill que es deia Ramon Berenguer I el Vell. I després em vaig casar amb Guisla de Lluçà, amb qui vaig tenir 2 fills molt bufons. Tuve el honor de ser conde de Barcelona, Girona, Osona, Carcassona y Rases. A lo largo de mi vida tuve 3 mujeres. 3. Isabel de Nimes, con quien tuve 3 hijos. Blanca de Narbona, no tuve hijos con ella. Y Almondiz de la Marca, con quien tuve 4 hijos. El más destacado siendo Ramon Berenguer II. A casa meva som molt poderosos, però això de ser originals no és de gaire, perquè tinc el mateix nom que el meu pare, però al revés, girat, així. Soc el fill preferit del meu papi, i per això vaig ser cap d'estopes, comte de Barcelona, Girona, Osona, Rasès, Barcelona i Carcassona. Em vaig casar amb Mafalda, de Pulla, Calàbria, i vam tenir 3 fills. A la pobra el seu nom no li quedava gaire. Bueno, pobreta, me l'estimava molt. El meu fill preferit va ser Ramon Berenguer III el Gran. Papi, dona'm diners! Bon dia, les Illes de Mallorca. Soc Ramon Berenguer III el Gran.
Perdoneu, és que l'altre dia vaig anar d'expedició a les Illes Balears. Consulteu la web www.sesmeravellosesilles.com. Dale like i subscríbete al vídeo pitjant la campanilla per posar fi a la pirateria. Però la cosa no va anar molt bé, que diguem, però això és una altra història. El meu avi fou Guifré el Pelós, el poderós, el que ja coneixeu. I jo vaig tenir 2 fills, que es deien Ramon Berenguer IV i Berenguer Ramon I. També vaig ser comte de Barcelona, Girona, Osona, Besalú, Cerdanya i Provença. Toma ja, se us heu motivat, I em vaig casar també 3 vegades, 3. La primera amb Maria Díaz del Vivar, amb qui vaig tenir 2 filles. La segona amb Almoradis de Mordany, amb qui no vaig tenir cap filla. I al final em vaig casar amb Dolça Provença, amb qui van haver conflictes d'interessos amb Occità. Acció! Ei, gent, que soc Ramon Berenguer IV el Sant. Vaig ser comtat de Barcelona, Girona i Ribagorça, príncep d'Aragó. Corte, déjalo. Ai, vale. Vaig ser regent del comtat de Provença. Em vaig casar amb Peronella i vaig tenir 7 fills. Flipeu, Ramon Alfons I d'Aragó. També em podeu conèixer com el senyor dels noms. Jo, com tothom i com sempre, vaig ser comte de Barcelona, de Girona, d'Osona, de Besalú, de la Cerdanya, de Rosselló, i espereu-vos que també vaig ser rei d'Aragó. Em vaig casar 2 cops. Primer amb la Mafalda de Portugal i de Savoia, però Renou i tu no vam tenir fills. Però no patiu, que quan em vaig casar amb Sança Castella sí que vam tenir fills. I uns quants, 9 fills. No me gustaría presumir ni nada, pero fui conde de Barcelona, rey de Aragón y señor Montpellier. Tuve matrimonio con María de Montpellier y tuvimos 4 hijos. Jo, Jaume I el Conqueridor, vaig ser rei d'Aragó, de Mallorca i de València. També vaig ser comte de Barcelona, Urgell i de Montpellier. Ja des de ben jove estava molt demanat, era tan poco. Vaig tenir 3 dones i 6 amants. La meva primera dona era Elionor de Castella, amb qui vaig tenir un fill. La meva segona dona era Violant d'Hongria, que vaig tenir 8 fills. I la tercera era Teresa Gil de Vidaura, que vaig tenir 2 fills. Això sí, no diré el nom de les amants perquè si no... ¿Qué? ¿Con? Yo, conde de Barcelona, rey de Aragón, Valencia y Sicilia. Primero me casé con Constancia de Sicilia. Y tuve... ¿Qué? 13 hijos. 2 de ellos siendo Jaume II el Justo y Alfonso II Franco. Me duele la cabeza. Jo vaig seguir els passos del meu pare. Vaig ser rei d'Aragó, comte de Sicília, de València, de Mallorca i de Sardenya. S'ha de dir que em vaig casar 4 vegades. La primera dona va ser, aviam que la busqui... Ai sí, ja me n'oblidava, Isabel de Castella. La segona va ser Blanca de Nàpols. Maria de Xipre era la tercera i la quarta Elisenda de Montcada. Bueno, jo vaig tenir 10 fills amb una, ja no me'n recordo mai quina era. Aquí, Blanca de Nàpols. Isvin, Alfons, Zhaim, el Benigne. No. Vaig ser comte de Barcelona i rei d'Aragó, de València, de Còrsega i de Cerdanya. La veritat és que estic molt orgullós perquè em vaig posar bastantes corones al cap i 2 anells anulars en el dit anular. El primer va ser degut a Teresa d'Entença. Mireu que mona, amb qui vaig tenir 6 fillets. I el segon amb Eleonor de Portugal i de Castella. Però no vam tenir fills. Hey, hey! Durant la vida he complert molts objectius, com per exemple ser
comte de Barcelona, rei d'Aragó, de València, de Sardenya, de Mallorca, duc d'Atenes, de Neopatra, comte d'Empúries. Però per suposat també m'he casat, també m'he enamorat. I no amb una, ni amb dues, ni amb tres, amb 4 dones. La primera de tot era Maria de Navarra, una noia que vaig tenir 4 fills, era molt maca. La segona, Elionor de Portugal, no vaig tenir cap fill, mira, massa esquerpa. Siguiente. I la tercera, Elionor, que no era de Portugal, sinó de Sicília. Em vaig tornar a animar i vaig tenir 4 fills més. I mireu si em dóna la vida, que vaig tenir 3 fills més amb la Sibila de Fortià. Creieu que he fet feina? Aquí acabem la petita història familiar del casal de Barcelona. Sí, molt petita, molt curta, senyora. Amb mi, Martí I l'Humà. Jo vaig ser rei d'Aragó, de València, de Mallorca, de Sardenya i de Còrsega. També vaig ser comte de Barcelona, Rosselló i de la Cerdanya. Sí que acabem bé, no, la història? Això sí, jo no em vaig ni casar ni vaig tenir fills. Millor per vosaltres, no? Així no us haureu d'empollar ni més descendents, ni més dones, ni més amants. Guapo!